Entre l'1 i el 5 d'octubre, la ciutat acull la Barcelona Design Week, que aquest any compta amb un ventall d'activitats més ampli, des de les dedicades a la innovació en sostenibilitat fins a les que aprofundeixen en el disseny a les Smart Cities. Aquest any, per exemple, tenim l'ecodisseny com altres anys, però tenim el disseny per l'envelliment actiu i parlem del disseny a les xarxes socials, com és el cas de Twenty, o parlem del disseny com del so d'un mòbil. És a dir, d'alguna manera hem obert el ventall de temàtiques al voltant del disseny i per mi això també és un creixement interessant. L'esdeveniment, que l'any passat va treure més de 6.000 persones, ha permès posicionar la capital catalana entre els millors llocs en aquest sector. Barcelona està molt reconeguda internacionalment, més del que ens pensem aquí. Aquí sempre diem, no, doncs amb aquesta temàtica, amb la percepció que es té d'aquí, de que som gent creativa, de que som gent innovadora, de que som gent que fem coses d'una manera, sabem reinventar-nos, i penso que això està ben percebut i tothom vol venir a Barcelona. Si fem un top 10, jo et diria que amb aquest tema estem dins de les 5 primeres. En aquesta edició, el país convidat de la Barcelona Design Week és Suècia, una de les potències en disseny a nivell mundial. Per què som el segon país del món des d'un punt de vista d'innovació? Doncs, en primer lloc, perquè nosaltres treballem amb l'educació, amb els joves, des que són molt petits. I aleshores tenim tota una generació de joves i d'empreses ara que estan molt acostumats a treballar d'aquesta manera. Es calcula que un 42% de les empreses de Barcelona ja utilitzen el disseny no només com a criteri estètic, sinó com a estratègia d'innovació.